Hola a tothom, jo sóc l'Aitana. Avui us explicaré el conte de les sargantanes negres. A mi m'ha encantat aquest llibre perquè hi ha molts misteris i a mi els contes m'encanten de misteris. Us vaig explicar més o menys aquest llibre. És de que la Marta és una investigadora perquè es va enterar de que la seva veïna, els gossos i els gats, algú els hi havia robat. Llavors, ella ho va sentir i va començar a investigar. I els seus amics també es van donar compte i van començar a investigar, van fer un grup per investigar. I els animals del laboratori també els van robar. Llavors van anar al laboratori i la Marta es va trobar una pedra vermella just allà al laboratori en un moble. Llavors van investigar de qui podria ser i en Daniel, que era el seu amic, va dir: jo crec que aquesta pedra petitona vermella podria ser d'algun anell, i van investigar de qui podria ser. Llavors, el dia següent a la classe, el Manel, que era el professor, li va dir que sortís a fer alguna cosa a la pissarra. I ell va anar a buscar el guix i el senyor Manel portava un anell amb una roca, amb una pedreta petitona vermella, i li faltava una altra. Llavors, ell va dir que volia sortir, que necessitava anar a fer pipí al lavabo. Llavors, va comunicar a la Marta que sortís i la Marta no callava i li va dir això. I van anar investigant per tot i fins que van trobar els lladres, i van començar a sortir uns ocells d'allà, que hi havia lladres, perquè ells estaven dins d'unes gàbies, i un ocell va obrir i la Marta i en Daniel van obrir totes les gàbies i van deixar sortir tots els animals. Llavors van fer com una notícia d'ells que havien salvat tot allò.